L'estiu passat, jo i la meva xicota teníem pensat fer un viatge al Marroc. Vam començar la nostra ruta i vam fer direcció cap a Chauen. Al camí hi havia unes obres i estava tot el terra ple de rocs i bastant malament. I el cotxe se'n va anar i em vaig menjar un bloc de ciment. Llavors vaig mirar la Clara i vaig veure que no podia moure les cames i vaig decidir sortir del cotxe i per veure a veure què feia, si la treia o no la treia del cotxe. Trucava a l'ambulància, tampoc sabíem com trucar a l'ambulància perquè no teníem cap número ni d'hospitals, ni emergències, ni res. Vam trucar als meus pares i el meu pare em va dir parla amb els pares de la Clara, però jo el que faria seria trucar al RAC a veure en què ens poden ajudar, i el RAC ens va dir que ens ocupessin de res, trucarien a una ambulància i que ens portaria cap a Tànger, que hi ha un hospital privat que està bastant bé i que podíem estar allà fins que poguéssim tornar a Espanya. La Clara va estar bastant en observació, l'anaven medicant i fent proves de l'esquena i plaques i radiografies. Em vaig quedar bastant més tranquil i vaig començar a solucionar tots els problemes que es van plantejar durant el viatge. Vaig tornar a parlar amb els del RAC i em van dir que cap a les 7 de la tarda vindria a buscar-me un taxi per anar cap a Chauen, que és on teníem les maletes. Un cop vam arribar a Chauen, vaig tornar a parlar amb el RAC i em van dir que sense cap problema que anés a buscar un hotel i que un cop allà ells ja es ficarien en contacte i ja solucionarien tot. I el dia següent, pel matí, va venir un altre cop el mateix taxista del RAC una mica per ajudar-me i per guiar-me una mica en les gestions que tenia que fer. Vaig signar tot el que tenia que signar i em vaig recuperar el meu carnet sense cap problema i em van donar els papers del cotxe i vam agafar la carretera un altre cop. Durant el trajecte, la veritat, em vaig sentir molt acompanyat, tant pel taxista com pel RAC, perquè la veritat em van estar trucant molta estona i vaig parlar amb el RAC més que amb ma mare i la veritat estic bastant agraït perquè es van portar molt bé durant tot el trajecte. O sigui, al final a mi ja em feia cosa trucar al RAC perquè pensarien que sóc un passat i no, cap problema. Finalment, quan a l'hospital ens van dir que realment s'havia d'operar de l'esquena, vam decidir portar-la a Espanya i que l'operessin aquí perquè creiem que era el més convenient. Ara la Clara ja està bé i estem organitzant un altre viatge a Tailàndia i esperem que aquest any tot surti bé i si no surt bé ja sabem amb qui comptar.